Línia de producció d'ompliment automàtic de salses i segellat de llaunes. Superfície antiadherent, velocitat d'ompliment ràpida i alta precisió. Funcionament avançat de l'interfície home-màquina, control de PLC. Material d'aspecte d'acer inoxidable, compleix completament les normes d'higiene alimentària. Àmpliament aplicable a tot tipus de salses, com ara salsa de xili, salsa de tomàquet, salsa de sèsam, etc.